una singular versió de la noia de porcellana de Pau Riba donava el tret de sortida a la inauguració. 31 anys, anava dient Marina Rossell que han passat des de Camila i Maric, li va fer aquesta foto. I és justament de l'arxiu d'aquesta fotògrafa d'on va sorgir la idea de fer l'exposició. Va venir Juan Miguel Morales, que també és fotògraf, al meu estudi a buscar unes fotos per la revista Enderroc i llavors, doncs, començant a mirar el meu arxiu, em va dir totes aquestes fotos que tens aquí, per què no fem una exposició sobre la nova cançó? Finalment, l'exposició ha crescut fins a mostrar 150 fotografies, algunes d'elles inèdites i d'altres amb molta història. El Serrat, jo al mig i d'ell i del Raimon. Jo faig aquí una miqueta de balança. I és que aleshores ells no hi havia cap, no hi havia fili. Les instantànies es complementen amb altres objectes com aquest disc, que ja és un símbol del moviment. La cançó Qualsevol nit pot sortir al sol, de Jaume Sisa, dona la benvinguda a tots els convidats a aquesta sala. En aquest espai hi esperen, representats en fotografies de l'època, els màxims exponents de la nova cançó. Us ho ha explicat, des del Museu d'Història de Catalunya, Àlex Rufí.